de posar la música i jo penso la tira. Està gravant, eh? Està gravant? Sí, clar. Muy bon. Bon dia. Bueno, ja està la mama aquí arreglant. Que està gravant. Bueno, ja estem a punt de començar la nostra sortida d'avui. Via verda, la mama sempre arreglant coses. Comencem, eh? Sí, ja. Espera, tornem a començar. No. Ja està bé. Ens disposem a començar la ruta. Està tot el bolso. Thank you.
web. Aquest és el més llarg de tots. I a més no hi ha llum, o sigui que només depenem de nosaltres. Fins ara, adéu!